persones, com dèiem. Presentem a l'Ignasi, Ignasi Díaz, què tal? Bon dia. Ell és delegat d'ensenyament de l'Arquebisbat de Barcelona. Col·laboro amb la delegació. Col·labores amb la delegació d'ensenyament de l'Arquebisbat de Barcelona. Gràcies per venir. També tenim amb nosaltres l'Albert Riera. Què tal, Albert? Vocal de la FAPAC. Correcte. També amb nosaltres l'Oriol Illa, director de la Fundació Ferrer i Guàrdia. Bona tarda. Benvingut. Gràcies. Bona tarda. Andreu Ibars, hola, benvingut Bona també. tarda. Doctor en Teologia, professor de religió i professor en la facultat de la Ramon Llull a la Blanquerna. Efecte. Per tant, mestre i formador de formadors de religió. I l'Anna Elvira Sánchez, també contem, ella és representant de l'USTEC, el sindicat USTEC. Què tal, Anna Elvira? Hola, bona tarda. I completa aquesta llista, si amb 6 no som capaços d'avançar una mica en el coneixement d'això, Ramon Guilera, benvingut Ramon, ell és membre d'Església Plural. També ha estat president, va ser president de la FAPAC en el seu moment. Sí, fa l'any 2000-2003. Molt bé. D'entrada, en una primera intervenció, m'agradaria que comentessin una mica el que per vostès ha canviat en aquests últims dies després que el Ministeri hagi inclòs aquesta variació en el currículum. Perquè jo he sentit que catequesi s'ha de fer a la parròquia, no a l'aula. El contingut d'aquest canvi curricular és absolutament intervencionista. L'escola pública ha de ser laica i no centrar-se en la religió. Es diuen moltes coses, però d'entrada, quina seria la manera, allò a nivell de titular, us demanaria, que cadascú de vosaltres faria sobre què és el que ha variat, què és el que ha canviat en aquestes últimes hores, aquests últims dies, perquè estiguem aquí parlant d'això. Ignasi. Jo penso personalment que el que ha canviat és molt poquet i potser diria que el canvi principal és que la publicació de l'anterior currículum es va fer al mes de juliol i aquesta vegada s'ha fet al mes de febrer. I penso que si hagués estat publicat en un altre moment segurament no s'hagués creat aquesta polèmica perquè, en part, penso que els canvis que hi ha no són substancials respecte a l'anterior currículum. És a dir, primera valoració, segons Ignasi, el fet que juliol després vingui agost i que es perdi en l'època vacacional va fer dispersar bastant l'anterior decret i, en canvi, aquest ha arribat en un moment en què es parla molt de moltes coses i estem avançant la política. És molt propera, no?, les preinscripcions i les matrícules a les escoles. Ja tenim un ingredient que donarà per debatre, però jo no sé si en Riera estaria molt poc d'acord, Albert, amb aquesta precisió, o per l'Albert Riera, quina seria, diguem-ne, la principal argumentació en un titular d'això? Per nosaltres, per FAPAC, és una més. Una més que ve dintre del que és la LOMCE, tot el que representa la LOMCE, i és un passar un altre cop cap enrere, per la nostra enrere. És un pas enrere el que s'havia aconseguit en educació, perquè pressuposa tornar a uns pressupòsits d'anys pretèrits. I jo la imatge que em veig ja amb això és que d'aquí no res els nens estaran a l'escola cantant el Canal Sol un altre cop o fent algun homenatge a la bandera cada matí. Com a entrada, també tenim un bon ingredient, segon ingredient. Tercer ingredient, l'Oriol, li demanaríem que fes aquest petit esforç d'intentar veure entre tot això què és el que destacaria. Jo crec que hem fet una gran regressió. Probablement amb aquesta resolució del Ministeri jo diria que el que ha fet és anar més enrere del que era la Llei Orgànica de Llibertat Religiosa de l'any 80. És a dir, el que hem fet és portar la religió al cor de l'escola i jo el que faria no és parlar de quins canvis suposa, sinó una esmena a la totalitat. La religió a l'escola, sí o no? Si l'escola l'entenem com un espai de creació de ciutadania igual entre elles, solidària, fraternal, on es traslladen coneixements, on es generen habilitats, actituds, on també es poden fins i tot estimular determinades actituds artístiques, en tot aquest espai, i sobretot a l'escola pública, la religió no hauria de tenir lloc. Ni la catòlica, que és la de l'estat espanyol, però cap altra. És a dir, la religió hauria de quedar fora de l'àmbit escolar. En aquest sentit, en aquesta línia, Albert Ibars... Andreu. Andreu Ibars. Jo crec que aquest debat ha produït un soroll desmesurat, un soroll desproporcionat, i en aquest sentit crec que en algun moment s'ha buscat l'oportunitat de reobrir temes que van més enllà del currículum, de l'educació, de l'escola. El currículum de religió, que és derivat de la LOMCE, en alguns aspectes, en la majoria dels seus aspectes, està ben formulat des de la perspectiva del que ha de ser la proposta de l'episcopat i el seu full de ruta respecte a una religió confessional,
és continuista en alguns aspectes, però també és veritat que té algunes limitacions, té alguns dèficits que després podríem parlar. Però jo insistiria que em sembla que el que no podem és dir que estem parlant, retornant al franquisme, o que això vulnera la llei de llibertat religiosa. Per tant, o acotem models o acotem currículum d'anar parlant. Ja veuen que, d'entrada, hi ha opinions divergents, i això és bo en qualsevol taula, perquè en altres temes que hem portat aquí en aquesta taula, doncs més o menys hi havia una línia d'anàlisi bastant similar. Per Ustec, Ana Elvira Sánchez, quin seria aquest ingredient que posaríem davant? Per Ustec, quin es posa davant? El que està clar és que el que ha passat és que en aquests moments hem anat treballant, posicionant-nos en contra de la LOMCE, del model educatiu que té la LOMCE, i dins d'aquest model educatiu, efectivament, no esperàvem cap altre currículum que no fos aquest, perquè entenem que ha tingut unes pressions ideològiques per la banda religiosa i per la banda financera i de privatització de l'ensenyament que marquen la LOMCE, i en aquest cas en concret el que fa el currículum de religió, i utilitzant les mateixes estratègies que és tenir estàndards d'aprenentatge, sí que és un pas més enllà en l'ensenyament de la religió, que a més nosaltres com a Ustec sempre hem dit que estem en un estat laic, que nosaltres el que volem és educar els nostres alumnes, els nens i les nenes, en llibertat, en democràcia, entenent que hi ha diversitat, en el respecte a totes les creences, però el respecte no implica que en el sistema educatiu, que és del que estem parlant, no estem parlant ni d'una religió ni de l'ensenyament. Bueno, estem parlant del sistema educatiu. El sistema educatiu per tothom ha de ser igual, amb la qual la religió el que ha de quedar és fora de l'àmbit escolar. I acabem aquesta primera volta amb en Ramon. Jo una prèvia seria comentar el que ha dit el representant del Bisbat, en el sentit de que, per mi, el que ha greujat tot això ara i el fa que surti a la palestra és que la gent ho ha conegut. Perquè jo no sé si abans es publicaven els currículums al BOE. En tot cas, si es publicaven últimament amb aquesta etapa... De publicar-se segurament, el que passa és que algú fixa l'atenció... No, perquè abans hi havia ordres ministerials, hi havia altres qüestions, no ho sé. En tot cas, el fet que s'hagi publicat i s'hagi conegut i ha generat aquesta controvèrsia, perquè socialment s'hi ha estat sempre en contra d'aquesta presència de la religió en el sistema educatiu, en el sentit confessional, en el sentit de que no és una assignatura més, sinó que és una tasca que fa l'Església, que nomena els seus professors, i la fa amb el sentit catèquetic. Nosaltres, d'alguna manera, el que volem deixar clar és que sí que diem que sí a la presència de la religió com a fet cultural, però fet per professors preparats i així, però mai com una assignatura confessional de cada confessió, sinó com una cosa com els ciutadans o com altres coses culturals. Doncs mira, fins a 3:15 tenim la taula oberta. M'agradaria que em anéssiu demanant paraula, i la primera persona que m'ha dit he sentit una cosa que em fa intervenir és l'Andreu. Doncs no, simplement la concreció de dir tots els currículums es publiquen al BOE. En aquest sentit, el que ha passat aquí és absolutament normal. L'únic que jo també voldria remarcar que un currículum què és? Un currículum és un gènere específic pensat sobretot per especialistes. Em refereixo mestres, professors, directors, inspectors, gent que sàpiga pedagogia. Llavors, un currículum s'ha de saber llegir amb uns continguts pedagògics previs, també amb una perspectiva històrica i fins i tot amb uns coneixements propis de la matèria. Clar, si jo no sé matemàtiques o prou filologia anglesa, difícilment en veure aquests continguts podré fer les precisions oportunes. Per tant, jo crec que de vegades s'han emès opinions sobre el currículum que segurament eren equívoques des de la perspectiva tècnica. I després, ja que s'ha parlat de sistemes educatius, nosaltres estem immersos en un sistema educatiu, home, a mi m'agradaria posar sobre la taula com es fa a Europa, això. Perquè Europa ho ha pensat, nosaltres vivim a Europa. A Europa hi ha un col·lectiu molt petit de països, molt petit, nosaltres tenim un país veí, que és França, que fonamentalment pensa per Constitució, per història, per opció de laïcitat, que la religió no entra a l'escola. És un model minoritari. Hi ha un altre model a Europa que pensa que s'ha d'oferir a la totalitat, s'ha d'obligar a la totalitat dels estudiants que acabin el procés d'ensenyament-aprenentatge amb uns continguts de cultura religiosa. Això fins i tot ho pensen també al Quebec. Dit de cultures religioses. Cultura religiosa, sense cap plantejament al darrere d'una església o una confessió. Però la majoria dels països d'Europa, la majoria, pensen que la societat és diversa, és plural,
que el dret a l'educació és dels pares i que els pares tenen l'oportunitat d'escollir una educació en funció de les seves creences, les seves conviccions. Com que els estats no saben de religió, deleguen en les confessions, de tal manera que les confessions elaboren un currículum i des de la seva delegació ofereixen aquest servei. Pot ser una confessió, dues confessions, tres confessions. Llavors, aquest estat el que procura és que els pares que no vulguin fer religió no en facin els seus fills. I aquells que demanin una determinada confessió, dos, tres, puguin fer-la. Aquesta és la gran majoria d'Europa. Nosaltres ara aquests dies estem parlant molt de Finlàndia. Què es fa a Finlàndia? Que ho diguin. Què es fa a Alemanya? Què es fa a Bèlgica? Què es fa a Anglaterra? Tots aquests països, els pares, les famílies que volen, poden fer una religió confessional. Ningú està obligat. Molt bé. Dit això, currículum que obliga a resar i fa proselitisme. No sé, m'has demanat la paraula, Oriol, però jo introdueixo aquest concepte perquè al dir l'Albert Ibars parlava del currículum, aquí els titulars dels mitjans, que probablement tampoc se n'assabenten molt bé, diuen ens obligarà a resar o obligarà els nostres fills i filles a resar i farà proselitisme. El currículum, només llegint el que publica l'OE, ja es veu una mica quina és la dimensió del que estem dient. Avui mateix s'ha descobert que l'ésser humà té 500.000 d'anys més del que havien previst perquè s'han trobat unes restes al sud-est d'Àfrica. Vol dir que tenim una antiguitat de 2,8 milions d'anys. Clar, quan jo llegeixo el currículum que es publica, ja es diu que el alumno reconozca con asombro y se esfuerce por comprender el origen divino del cosmos, jo em pregunto com se'ls hi pot explicar a aquests nanos que fa 2,8 milions d'anys que s'han trobat unes restes i si és compatible, sobretot si és compatible amb una creença o amb un dogma que defineix i que orienta clarament cap a la confessió catòlica quina ha de ser la forma de pensar i la forma de reconèixer amb aquest poder diví. M'agradaria que rotessin bastantes opinions i, per tant, si hi ha alguna intervenció que et considera que és una mica de referència o per al·lusions, m'agradaria que intervinguéssiu. Però has citat bàsicament aquest tema de l'origen i, per tant, de l'origen diví del cosmos. Però en el currículum de secundària pots mirar també primer d'ESO i diu que s'ha de saber diferenciar el llenguatge i l'aportació científica i el llenguatge i l'aportació teològica. És a dir, estem parlant d'un currículum de confessional i els conceptes s'han de llegir des del saber teològic. Això és molt important. Però per un nano de segon de primària, jo pregunto si aquesta distinció... No, clar, alerta. Una altra cosa és la metodologia. Una altra cosa és la pedagogia que cal. Ara estàvem parlant dels continguts. Vinga, més opinions per aquí. És que parlen dels continguts, però podem anar directament sense entrar exactament en el currículum. És que si mirem el preàmbul ja diu que el que entén aquest currículum és que una persona no es pot desenvolupar integralment si no coneix el Déu i si no coneix aquesta perspectiva religiosa. I jo el que entenc és que els nostres alumnes, tots els nostres alumnes, han de conèixer que hi ha gent que és creient, gent que no és creient, gent d'una cultura, gent que ha nascut aquí, gent que és de sexe femení i gent que som homes i dones, però el que no cal és que carreguem amb aquesta visió de que jo sí que estic educada integralment perquè vaig a religió i tu no perquè no vas a religió, sinó al revés, no? Bueno, però aquí jo trobaria un altre punt en el debat. Per què no també religió musulmana? Per què no també judaïsme? Per què no també evangelisme? Per què no protestantisme? Per què no sintoisme? Per què no budisme? Aquestes persones també, hi ha aquests col·lectius en el nostre país, també són ciutadans d'aquest país. Tindrien que tenir el mateix dret que l'Església Catòlica a que l'Estat proporcioni dintre d'aquelles escoles que es financen amb diners públics la possibilitat de tenir aquesta opció escolar. De fet, abans, Ignasi, comentaves fora de càmera que hi ha currículum ja de religió islàmica, no? Sí, al desembre va sortir el de religió islàmica, que potser després el podem comentar, però respecte al tema de l'oferta o l'oferiment de la religió d'altres confessions, des de l'any 92 hi ha acords entre l'estat espanyol i les diferents confessions, concretament entre la confessió evangèlica, l'islam i el judaïsme, i per tant aquestes famílies d'aquestes confessions, o no, perquè podria ser que una persona que no sigui d'aquesta confessió triés l'ensenyament de la religió d'una d'aquestes determinades confessions, ho podria fer. Per tant, plantejar el debat com que
és un privilegi de l'Església Catòlica, penso que no és correcte. Anem a veure, tens un concordat firmat en l'any 79 que li dona aquest privilegi a l'Església Catòlica. M'agradaria, breu, intervencions precises. Ramon, Albert, i després... A mi m'agradaria destacar que l'important no és que els islàmics tinguin el seu persona, el sacerdot islàmic que els hi faci el seu, els catòlics el seu, com a prolongació de l'acció de les seves esglésies, sinó l'important, culturalment parlant, és que tots coneguem una mica tot i es facilita la convivència. Conèixer el fet religiós i la història és bo per entendre, te'n vas al Museu del Prado per saber que Alemanya va tenir un Luter que la va ajudar a formar. Per la cultura és molt important. Però això és una visió no cultural, una visió des de fora, no per fer adeptes, sinó per entendre la vida i entendre el món. M'ha demanat també l'Andreu, m'ha demanat la paraula. Alguna al·lusió? Sí, a mi em sembla que s'ha de reconèixer que aquest currículum és millorable, que té algunes dèficits i algunes limitacions. La primera és que és un currículum hereu del context de la LOMCE. I, per tant, tots aquells, entre cometes, vicis, defectes que portava el currículum de la LOMCE... Per tant, a Catalunya, com que no acabarem aplicant la LOMCE, tampoc acabarem aplicant això. L'acabarem aplicant en gairebé tot. D'amagatotis, en moltes coses ja l'estem aplicant, en això tampoc està tan clar que no l'aplicarem. Quan a mi la consellera Rigau em diu una cosa, jo tinc tendència a creure'm sempre la consellera Rigau. Avui mateix s'ha publicat en el DOC un decret que el que fa és aplicar estrictament la LOMCE, que és el que fa a la comissió de selecció de directors, en la qual deixa directament fora, pràcticament fora, la participació de les famílies, per exemple. Això m'agradaria que la FAPAC, en tot cas, corroborés o no. Els sindicats poden pensar que això exclou a les famílies se senten excloses dels òrgans directius de les escoles. Un dels punts que nosaltres més critiquem de la LOMCE és el tema dels consells escolars. Sí. La participació en el Consell Escolar, doncs, fins ara és un òrgan màxim representatiu dintre de l'escola en el qual tenim veu i vot. Amb la LOMCE això desapareix. La LOMCE el deixa com un mer òrgan consultiu i la directora, si vol, i justificant, pot prendre les decisions que vulgui. No ens anem al debat, diguem-ne, generalista. M'agradaria que tornéssim una mica cap al tema del currículum de religió. Si em permet, havia començat, havia dit 4 limitacions. Una és la LOMCE, la segona. És veritat que des de la formulació tècnica, alguns estàndards d'avaluació crec que passen la línia, la frontera del que el mateix currículum diu que no hauria de ser. O sigui, els bisbes espanyols, ja l'any 79, no els acords, sinó en un document específic sobre l'ensenyament de la religió, van dir que una cosa és la catequesi i una altra cosa és la classe de religió. Això també ho diu la introducció, però a l'hora de formular alguns objectius, alguns continguts, però sobretot alguns criteris d'avaluació, sí que es confonen o estan malament formulats. Jo diria que aproximadament, he fet un recompte, a primària hi ha 168, doncs uns 10 estan malament formulats, o sigui, no arriba al 10%. Quina és l'altra dificultat o limitació del currículum des del meu punt de vista? Que es va fer una opció molt important sobre un ensenyament confessional, però que bàsicament aportés cultura. És a dir, el patrimoni cultural del cristianisme, per tant, conèixer una mica la Bíblia, conèixer la vida dels cristians, els monestirs, tot el que pot ser la litúrgia, els diferents gestos, i aquest element més cultural aquí ha quedat molt doctrinal. És a dir, tècnicament no és el mateix. Un currículum confessional necessàriament ha de ser doctrinal, un currículum confessional pot ser cultural. Per tant, història de la religió cristiana, que seria més temàtica... La història seria un element, però n'hi ha més. Per tant, si barregem alguns altres criteris que no siguin purament de coneixement de la història i dels llibres que marquen una mica el llibre de ruta, el full de ruta... Si ha influenciat a la nostra història, potser això ha de formar part de la història, però no ha de ser des d'una vessant confessional, que és el que es planteja en aquest cas. I Ramon. És que amb això de la història també em remeto al que publica el BOE. És a dir, s'ha de conèixer i adaptar als moments històrics de conflicte entre ciència i fe, y diu textualment, sabiendo dar razones justificadas a la actuación de la Iglesia. Què vol dir això, sabiendo dar justificaciones adequades a l'actuació de la Iglesia? Això molt hora parla de la Inquisició, per exemple, no? A fer un tractament com disculpatori, és a dir, com disculpatori. És a dir, si tu el que fas és fer religió catòlica, no t'avindràs a fer una lectura crítica de la història de l'Església Catòlica. En canvi, si, com deia el company, si parles d'història de les religions, pots
arribar a la conclusió de dir, escolti'm, amb la societat actual no té cap sentit que les religions facin segregacionisme per temes de gènere. I després l'altra cosa, l'estat espanyol, mentre en formem part, és un estat aconfessional, segons diu la Constitució. Un estat aconfessional és aquell que a nivell de ciutadania es conforma com un estat neutral, és a dir, que no ni promou ni fomenta cap confessió, que té respecte a la pluralitat. I la pluralitat vol dir d'ideologies i de carències, fins i tot les materialistes, aquelles que no són... I això, a l'estat espanyol, amb els acords del concordat de l'any 79 que s'ha comentat i amb el BOE, és evident que no es compleix. Per tant, des d'un punt de vista fins i tot jurídic, hi ha un atemptat contra allò que és tan sacrosanto de l'estat espanyol, que és la Constitució. Oriol, no estic d'acord. No? Segur, segur. En la primera part, totalment. L'estat és aconfessional. Recorda el número 16.3 de la Constitució espanyola. Perfecte. Però el que l'Estat sigui... Establirà, tens raó, establirà en relacions de cooperació amb l'Església Catòlica. Exacte, però el que sigui l'Estat aconfessional no vol dir que els ciutadans siguin aconfessionals. Els ciutadans tenen diversitat religiosa, poden ser creients, no creients... I llavors, l'Estat el que té és la responsabilitat d'afavorir elements perquè cadascú pugui créixer, educar-se, desenvolupar el seu projecte. Però no vol dir que un estat confessional necessàriament els ciutadans siguin aconfessionals. Aquí hi ha un gap. El bisbat diu als professors, per exemple, el bisbat de Girona, diu, professors, no feu resar a les aules. No sé si és més un titular de mitjà de comunicació, el Punt Avui, del passat dimarts. No, és que a les classes de religió no es fa resar, però voldria tornar a el que s'ha dit del Sacrosanto Constitució. L'any 2006, els catalans vam anar a votar un Estatut d'Autonomia de Catalunya, que a l'article 21.2 diu les mares i els pares tenen garantit el dret que els assisteix perquè tal que llurs fills i filles rebin la formació religiosa i moral que vagi d'acord amb llurs conviccions a les escoles de titularitat pública en les quals l'ensenyament és laic. Vull dir, a vegades es diu, no, és de l'any 79 o del... És a dir, l'Estatut, que després ens van retocar, per dir-ho d'alguna manera, les instàncies de l'Estat, ja reflectia un dret pares i mares si volien reforç. I només ho vam votar nosaltres. Vull dir que no és parla de religió i moral, és a dir, alguna cosa que combinés amb dues matèries? Diu, llurs fills i filles rebin la formació religiosa i moral que vagi d'acord amb llurs conviccions religioses. Sí, però això no necessàriament té perquè, primer, això no necessàriament ha d'estar dins de l'escola, del currículum del sistema. Titularitat pública és claríssim, no diu catequesi ni parròquia ni res. I en tot cas, el que estem posant a sobre de la taula és si realment això és el que s'està demanant. O sigui, si anem fonamentalment, no han crescut el nombre de famílies que estan demanant això perquè en el fons estan entenent que és, encara que siguin creients, poden estar entenent que és millor que tots els nens estiguin a la mateixa classe. Això és una espècie de petició a la carta, és a dir, on demand, que en diuen avui. És a dir, els pares i mares han d'expressar puntualment la seva voluntat de que els seus fills i filles facin aquesta assignatura en concret, si no, no es fa. Vull saber-ho, perquè jo en aquest moment no tinc fills en edat escolar. Des de l'arquebisbat s'estan enviant cartes a les AMPAs perquè els pares escolleixin aquesta assignatura. Envers quina altra assignatura? En principi seria la de valors cívics. És a dir, una mena d'alternativa. Educació per a la ciutadania. Sí, però llavors no estem assegurant que tots els nens i totes les nenes estan rebent aquesta educació en valors cívics, els generals, els que tenen els drets, sinó que el que estem assegurant és que hi ha uns, els que decideixen les seves famílies, que aniran a classe de religió, catòlica o musulmana o evangelista, i els altres que tindran els valors democràtics, que no dic que els que siguin creients no ho siguin, sinó que és diferent. Des del laïcisme, valors cívics i morals, diguem-ne, des de la confessionalisme. I del respecte democràtic. A Catalunya, a la normativa que regula aquest curs escolar, no s'aplica aquest element de la LOMCE, per tant, l'alternativa no són valors cívics. A Catalunya, la normativa que regula aquest curs, l'alternativa ha de ser una part que desenvolupi el professorat que ni sigui de religió ni sigui del currículum obligatori, diguéssim, de la primària. Per tant, els mestres configuren això. Per tant, això és important de constatar. Que jo ho entenc. És a dir, l'alternativa no és o educació per a la ciutadania o
en aquest moment. Religió. O, per exemple, el que no pot ser és matemàtiques. És a dir, perquè no matemàtiques... No pots treure una troncal, per dir-ho d'alguna manera, no es pot eliminar. Ni tampoc pot ser algun contingut de religió. No, entre altres coses perquè hi hauria gent que acabaria agafant potser religió per allò de la Maria. De la Maria, no? Que és que també passava a l'època en què alguns de nosaltres, jo almenys estudiava, que era que la religió era... Respecte a l'ensenyament públic, si no m'equivoco, si no crec que no, és a dir, quan un pare o una família incorpora el seu fill a una escola pública, l'escola pública està obligada a presentar un document que és estàndard de la Generalitat de Catalunya que demana vols religió o vols l'alternativa. Llavors poses la creueta. Si vols religió, a continuació, això és un paper estàndard que es pot trobar a internet, pots triar 4 opcions. Religió musulmana, religió jueva, protestant i catòlica. I si fas la creueta, l'alternativa és l'alternativa. Això és la normativa actual de la Generalitat de Catalunya. El formulari és així, no? Pregunta. Hi havia gent que estava en contra de que es fes aquesta pregunta en al·lusió a dir, bueno, és que les creences són una cosa íntima i ningú té dret a preguntar en què creuen els altres, no? I el que s'ha d'especificar és que el que es pregunta no és si vostè és creient o no, o de quina confessió, sinó si vostè vol l'ensenyament de religió per al seu fill, si vol catòlica, evangèlica, musulmana o jueva. Vull dir que a vegades es tergiversen les qüestions i, de fet, ara mateix hi ha una problemàtica amb el formulari, concretament, que diu que si la família no especifica res en aquest formulari, s'interpreta com un no. Això sembla ser que es va portar al Tribunal Suprem i es va tombar d'alguna manera perquè l'administració no té la capacitat d'interpretar la voluntat dels pares. Si alguna família no marca, no diu no, jo no vull classe de religió, o sí que no posa res, el que ha de fer la direcció del centre és cridar a la família i dir-li, escolti, vostè què vol per al seu fill? Això seria com si alguna família no posés el nom i diguéssim, bueno, si no posa res vol dir que es diu Jordi perquè és majoritari a Catalunya, no? No, si no vol la classe de religió, ho ha d'especificar. De tota manera, respecte a això, només en concret respecte a això, el que haurien de tenir clar és que l'alternativa en qualsevol cas seria la religió i no l'altra àrea. O sigui, aquesta àrea, que és veritat que en aquest moment no és això, sinó que és el que considerin dins del centre, pot ser moltes coses, però sempre i quan... O sigui, però el que estem fent és que hi ha un grup de gent que se'n va d'aquesta classe, que no fa la mateixa activitat que fa la resta perquè d'alguna manera l'estem segregant per motius de religió. O sigui, en qualsevol cas, el sistema el que hauria de dir és aquesta és l'àrea que creiem com a sistema que té. I, en tot cas, l'alternativa seria la religió, i no al revés, que és el que passa ara. És que pots escollir religió o l'alternativa a la religió. Només amb la manera de parlar, a vegades estem posant un matís que té... Jo em segueixo quedant amb les ganes de saber exactament quantes diferents alternatives a la religió hi ha en aquests moments disponibles, perquè és que no ho acabem de definir bé. És a dir, quines alternatives? Només ciutadania, ètica, valors morals? O, no sé, música, gimnàstica o manualitats? No pots ampliar currículum d'altres àrees, t'has d'inventar. Sí. Crec que és interessant dir, el model que tenim, sincerament, no és el millor model. I, per tant, hauríem de pacíficament, de forma acordada, buscar potser algun model. Per exemple, ara ja sé que potser es dirà, quan es va proposar la LOCE, aquella llei orgànica proposava una única assignatura que es deia Societat, Cultura i Religió. Una única. Que es podia fer amb 2 modalitats. A, confessional, perquè almenys tots els nens, nenes del sistema educatiu tinguessin una formació històrica de les religions en general, i una modalitat confessional. Però tots feien una mateixa assignatura, amb uns objectius generals iguals, amb una avaluació per tots. Hi ha altres sistemes, dic, perquè sembla, per exemple, que aquí la conselleria sembla que la conselleria tindria cert interès de recuperar una cultura religiosa, perquè tenim un problema, jo crec que educatiu important. Com que en general, des de les altres àrees, el fet religiós no es tracta, tot i que podria ser des de la literatura, la llengua, les ciències socials, crec que hi ha un resultat, i ho veiem quan els nois arriben a la universitat, d'una gran desinformació, d'una gran ignorància religiosa. Llavors, crec que hauríem d'intentar també, com a servei al país, cobrir tot aquest patrimoni cultural de les religions.
això, els dos grups, els aconfessionals i els confessionals, m'estic imaginant allò, uns anant cap a la dreta a l'aula A i l'altre a l'aula B, i com distingir... Clar, havent-hi parròquies que fan, diguem-ne, catequesi, no té molt sentit ensenyar, bàsicament, confessionalment el tema, però vaja, no sé què en penseu. No, jo ara em suggeria, quan l'Andreu parlava, que si els universitaris arriben sense saber què és la reforma protestant, no és perquè no hagin tingut absència de... Tampoc no saben tantes altres coses. Exacte, és perquè no han estudiat història, no? A veure, a l'estat espanyol, segons dades del CIS, les famílies espanyoles portaven... És a dir, el 55,7% dels nanos feien religió, 55,7% al conjunt de l'Estat. I a Catalunya només el 31,8%. Aquesta xifra... Juntes, primària... Sí, el global. El volum d'alumnes que opten per fer l'assignatura de religió. Aquesta xifra ha anat disminuint els últims 10 anys. Igual que un altre indicador que a nosaltres també ens serveix per saber quin és el grau de secularització de la societat, la gent que marca la creueta, l'IRPF, l'Església Catòlica, que ara està al voltant del 33%. Un 21% marca una i el 12% marca les dues, perquè vols fer les dues. Per tant, aquí també hi ha... i jo crec que ho podem dir perquè estem en un debat, hi ha un interès per part de la Conferència Episcopal de que la religió entri a l'escola per evitar aquesta progressiva secularització. No és casual que, segons diuen els polítics, això ha estat redactat des de la Conferència Episcopal. No és casual, hi ha un interès polític ideològic en què hi hagi aquest decret i no un altre. I per tant nosaltres el que ens hem de preguntar com a ciutadans, com a pares, com a mares, és si aquest és el model d'escola que volem. No el que ens ve donat, perquè, òbviament, no és neutre. Quan un govern legisla ho fa amb uns interessos. I nosaltres, com a ciutadans, és a dir, com a prestadors d'aquest servei, hem de decidir si això és el que volem o no. La nostra societat s'ha anat secularitzant. Això exclou el coneixement, el saber que vivim en una societat plural, l'entendre més a l'altre? No, en absolut. Però una cosa és això i l'altra és el que hem estat llegint. I és la temporalitat de tots aquests canvis, totes les modificacions, perquè, evidentment, amb unes generals al novembre, segurament, doncs, segons quin sigui el resultat, és que el tema del setembre ni arribarà a fer-se un trimestre, suposo, perquè el primer que caurà serà segurament aquesta modificació. No sé. Jo volia insistir en aquesta insinuació que ha fet vostè. El que no pot ser és que cada vegada que pugi un govern canviem una llei educativa i que aquests temes que són importants, perquè aquest és un tema important... Però això va néixer la paraula Pacte Nacional per l'Educació, no? Que pot ser aplicat a Catalunya o a Espanya. Però i com no es posen d'acord que hi ha alguna cosa que s'ha de pactar, no? Aquest és un tema. Algun currículum... I el segon tema, en relació al senyor Oriol, que comparteixo molt de les seves idees, però també voldria dir, i això ho publica la mateixa Generalitat de Catalunya, clar, no només fan religió catòlica els alumnes que van a l'ensenyament públic, el currículum és el mateix. Nosaltres a Catalunya tenim 434 escoles cristianes confessionals. Els pares opten lliurement perquè ningú està obligat. Per tant, no és el mateix fer el recompte, tenint en compte que el currículum és el mateix. Només a l'escola pública, que si jo sumo els més de 200.000... Exacte, llavors l'estadística que publica i és oficial de la Generalitat de Catalunya canvia de forma molt significativa. El Ramon, que fa estona que no parla, m'ha demanat la paraula. Sí, ara ja no recordo el que volia dir. En tot cas, per mi el tema important que deies tu abans, és a dir, és un dèficit del nostre estat el no tenir aquest tema aclarit. És a dir, ara parlem d'estructures d'estat, aquest tema ha enfosquit sempre les relacions i els programes educatius. Jo penso que hi ha la tendència de mantenir la presència de la religió a l'escola igual que estava en l'època franquista, que és una presència de la religió confessional amb missió canònica de la persona que ho fa per part de l'Església Catòlica o per part de les altres esglésies. Nosaltres defensem que ha de ser una cosa de cultura i que ha de ser qualsevol professor preparat el que pugui accedir a explicar les coses que faci falta explicar, si és que hi ha uns anys que s'ha d'explicar alguna cosa o el que s'ha de fer, perquè el tema religiós és important per a la cultura de la persona si volem una formació integral dels nostres nois i noies. Per tant, és una estructura d'estat encara pendent? Perquè jo pensava que amb la llei de Maragall i la consellera Rigau a l'oposició i aquell pacte per una llei, diguem-ne, consensuada, seguia tenint valor, no? O saltat pels aires la llei catalana? No, és que la LEC també confirma que els pares tenen dret a escollir... Com ho diu? Tenen dret a escollir, sí o no?
No, un ensenyament de la religió en funció de les seves conviccions. I, per tant, això està aprovat per la LEC, com a dret dels pares. Per això, de tota manera, també haurien de tenir clar que, tot i que el Pacte Nacional per l'Educació es va aprovar en el Parlament, la resposta i la gran majoria de treballadors i treballadores no estàvem d'acord i van fer un munt de vagues, no només per aquest aspecte, sinó per altres molts. Ens queden 3 minuts. Que en aquests moments els tornem a tenir a sobre de la taula. Se'ns queda molt curt aquesta taula, perquè en 40 minuts no són suficients, són 6 opinions, però m'agradaria que l'Ignasi i l'Albert féssim una mica una taula, diguem-ne, de resum, una miqueta sobre el que creieu que passarà. Jo només volia dir 2 coses. Per una banda, el tema dels números. Parlant amb altres delegats d'ensenyament d'altres bisbats de la resta d'Espanya, en cap cas es planteja una escola que no oferti l'ensenyament de la religió a l'escola pública. Què vull dir amb això? Que aquí a Catalunya baixa molt el nombre d'alumnes de religió a l'escola pública perquè hi ha directors que d'alguna manera privatitzen ideològicament l'escola i directament no oferten aquest ensenyament en contra del que diu la llei, no? I a mi em preocupa aquest problema de que des del poder polític, en aquest cas des d'un centre educatiu, s'imposi una forma d'entendre com ha de ser l'educació d'una persona. Jo penso que els primers responsables, com deia l'Andreu, són els pares, i s'ha de respectar quina visió de la persona i del món tenen, i per tant, si consideren que l'ensenyament religiós és fonamental per l'educació integral de la persona, doncs que en tenen dret a tenir aquest ensenyament, perquè en tot cas ells també paguen l'escola pública. Una mica de conclusió. Com a conclusió, nosaltres defensem una escola laica, i entenem una escola laica sense una confessionalitat. Entenem que hi ha d'haver-hi una explicació històrica de les religions, però de totes les religions, i sobretot que ha d'haver-hi un ensenyament ètic i moral dels nens. I en ètica i moral podem coincidir en moltes coses. Una educació laica no va en contra d'una educació en diferents confessions. És a dir, l'educació formal és l'escola, però també hi ha l'educació informal, que és la que tu reps a casa, i l'educació no formal, que és en àmbits, la catequesi, o l'escoltisme, o l'esplai, o el que sigui. Per tant, l'educació pública ha de ser laica, perquè ha de respectar aquest principi de neutralitat davant totes les creences. Després, òbviament, has de ser conscient que en una societat plural hi ha gent que pensa diferent, que té diferents creences, i això ho has de fer compatible. Però l'educació no només, afortunadament, o no hauria de ser només patrimoni o feina o responsabilitat de l'escola. Ramon, una mica de conclusió. No, jo el que diria és recordar que als anys 60 la mateixa Església va fomentar els centres de catequesi, tant parroquial com interparroquial, per la formació en la participació de les mares i pares en aquests centres i així, com a resposta a això. Jo penso que l'Església es treu de sobre els problemes i els passa a la societat, tant sigui per aquests de la formació com per cobrar l'impost religiós o el que sigui. És a dir, a mi em sembla que hi ha moltes coses que després a mi em sembla que li va malament a l'Església, tot això. Però vull dir que, en tot cas, penso que s'ha de distingir els dos àmbits, l'àmbit civil i l'àmbit religiós. Ana Elvira? Doncs torno a repetir del començament. Nosaltres entenem que l'educació i el sistema educatiu ha de ser un sistema educatiu laic, escrupolós respecte a les creences de tothom, tant siguin culturals com no, qui sigui catòlic com qui sigui ateu, ha de tenir la possibilitat de ser respectat, i tothom ha de conèixer que existeixen totes aquestes realitats, i entenem això. I finalment, m'agradaria que l'Andreu acabés. Gràcies. Un gran vot de confiança pels mestres i professors de religió. Ells són persones que són universitàries totes, estan molt preparades, tenen aquesta capacitat d'adaptació, i jo diria que perquè hi hagi algun gap en el currículum, també en tenim a matemàtiques, no té sentit deixar que els fills vagin a classe de religió, no cal dir que no. I després una altra cosa, jo crec que també faria molt bé la Conferència Episcopal Tarraconense, té ara una gran oportunitat de modificar aquestes qüestions i per projectar aquesta religió confessional, sobretot al servei del país i amb aquesta perspectiva més cultural. Ho té molt fàcil. Com a moderador, jo ara us diria, aneu-vos-en contents de com més o menys ha sortit aquest debat, perquè crec que la cosa ha funcionat. Gràcies a tots sis. Permets fer una mica d'humor? Sí? No sé si ho agafarà la càmera, eh? A veure si la càmera t'agafa aquest dibuix. Aquella és la més propera, la del Pep. L'agafes bé? A veure si el Pep... Ara. Exactament què diu pel text. Doncs mira, hi ha un nen que està resant i una veu fora d'enquadrament que diu: a sopar!
Un moment, que ara estic fent els deures. Però de vegades no són els de religió, són els de matemàtiques. De vegades no són els de religió, són els de matemàtiques. Tenim la imatge d'un mapa d'Europa i com es reflecteix que l'únic país que no ha sofert ensenyament religiós és a França. Sí. Per tant, no és gens, diguem així, no és un problema. No és una cosa tan estrambòtica, tan estranya o estrafolària O sigui que per ser europeus no cal treure la religió. Ens quedem amb això. Gràcies, com deia, a tots sis.